Amb motiu del 50 aniversari de l'annexió del poble de Beniopa a la ciutat de Gandia i dins de la programació desenvolupada per este motiu, l'església de Santa Maria Magdalena, situada a la barriada, va celebrar el dissabte per la vesprada un concert de la coral del Centre Musical de Beniopa. Per a l'ocasió, van preparar un programa curt, però no per això incomplet. En el qual oferim dos peces de Mozart i algunes populars, com puga ser En casa del dimoni. Després la banda jove actua en cinc obres fetes, escrites per a banda juvenil, i com a colofó al final farà De sonrises i làgrimes del musical la peça Do Re Mi, que la coral col·laborarà cantant-la també. Aquesta coral és molt jove, tot just porta un any, però com poden veure i escoltar, són tots uns professionals que dia a dia perfeccionen la matèria. El Centre Musical de Beniopa, a més de la coral, també disposa d'una banda de música amb més de 60 membres. La programació organitzada amb motiu del 50 aniversari de l'annexió continua el divendres dia 22 a les 7 de la vesprada i per primera vegada amb un plenari extraordinari de l'Ajuntament de Gandia fora del consistori. Tindrà lloc a la Biblioteca de Beniopa, antic edifici de l'Ajuntament de quan el barri era poble.